Hola, bon dia. Avui us voldria parlar d'Etiòpia, aquest país meravellós que hi ha tantes coses per explicar, però que avui us detallarem una de concreta, i és que és el país on va néixer el cafè. Però per entendre tot això ens hem de remuntar al segle IV després de Crist, que és quan arriben uns monjos que venien del Pròxim Orient i que convencen el rei Essana perquè sigui ja un regne cristià ortodoxe. Això es desenvolupa per tot el país i arriba un punt que uns pastors veuen que les seves cabres estaven com esverades, que no sabien què els hi passava, i la idea seva és que estaven endimoniades. Per tant, se'n van al monestir que tenien a prop i demanen als monjos que solucionin aquest problema, a veure què, que treguin el dimoni d'aquestes cabres. Els monjos el que faran serà observar per on passen, què mengen, com és el territori, i veuen que mengen unes baies i ells les agafen, les tracten, les xafen, les couen i veuen que surt un líquid que, bevent-lo, queden il·luminats, que poden estar resant tota la nit. Bé, doncs això és el naixement del cafè. Aquest cafè es va estenent per tot el país i arriba un punt que, passat el temps, passa a la península aràbiga, i aquesta península aràbiga, sobretot a la part sud, el que és avui l'actual Iemen, doncs allà hi ha el port de Moca. Del port de Moca es va estenent i va exportant-lo a diversos llocs. Tant és així que a partir del segle X ja es parla de cafè aràbic, i ha perdut la idea de cafè d'Etiòpia, però és el cafè aràbic a partir del port de Moca. Tot això arriba al segle XV, que arribarà a Turquia, i quan arriba a Turquia, l'extensió és enorme, i llavors ja estem en el moment dels viatges transoceànics, que llavors és quan anirà cap a Àsia i anirà cap a Amèrica, i d'aquesta manera és quan s'estendrà per tot el món aquest element tan extraordinari que és el cafè. Per això que quan estem a Etiòpia no podem perdre de fer la cerimònia del cafè, que és un moment molt agradable i realment perquè ens quedi un gran record. I res més.